La lluna passar, mentre cau la pluja fina, m'han tornat a baratar per un robot de la cuina. A la eixida de ta casa hay una piedra redonda y el que entropieza y se cae es señal que no la ha visto. Pedra dels dimonis no para d'entropessar. Hauré de donar les gràcies per no haver-me obert el cap. I en qüestions d'entropessades s'aplicant la dita aquella: et cauràs amb tot l'equip o adelantaràs Casella. Per adelantar Casella ja que es tiraré endavant. La vida fa moltes voltes i sempre estem començant. A l'eixida de ta casa la pedra hauré de pintar per a que no se m'oblide i em tornes a baratar.